Doncs primer de tot dir que em fa molta il·lusió que es consideri el curtmetratge un art. Que això sempre és complicat, perquè el curtmetratge és el germà petit del cinema i el cinema sempre és més una indústria que art, no? I em fa molta il·lusió que es consideri com a peça artística i a més així petitonet i amb tantes dificultats com té el món del curtmetratge. Produir un curtmetratge és una cosa molt complexa, que implica que has d'aliar moltíssima gent amb un projecte que té molts pocs recursos, que has de tenir una idea com a mínim interessant, perquè si no ningú es voldrà aliar amb això, i que has de coordinar un equip humà, evidentment tècnic i evidentment logístic, per tirar endavant una cosa que a més té un circuit de distribució i de difusió per arribar al gran públic realment molt complicat i molt difícil. Per tant, jo crec que si el curtmetratge és art per alguna cosa és pel risc o per la bogeria que implica, no? Que a vegades lies moltíssima gent que no cobren ni un duro i que ho fan generalment, en el meu cas, per amor a l'arte o perquè els ha agradat la història i que després es queda en una capseta de DVD i que té molt poques possibilitats de que vegi la llum més enllà d'alguna projecció o d'algun col·lectiu com Cineastes de Granollers. I que aquest programa, ara us ensenyarà aquesta petita peça d'art en el sentit del curtmetratge, que jo crec que està bé per això, perquè és un risc, és una bogeria, i l'art jo crec que implica també això. A mi m'agrada el cinema perquè et permet viure diferents èpoques. Pots viatjar en el temps. És fascinant. Doncs a mi m'apassiona perquè és molt màgic, perquè en el cinema tot és possible. A mi m'agrada perquè és un art que ha donat molts genis. Genis reconeguts, propers, humans, Hitchcock, Bergman, Fellini, Almodóvar, Kieslowski, Spielberg, Tarantino, i m'hi podria estar hores, oi? Continuo? Perquè provoca coses, perquè et fa sentir, perquè sents coses. O sigui... No, això no. El que vull dir és que provoca sentiments, que provoca emocions. Millor, no? A mi m'agrada el cinema perquè m'ajuda a oblidar els problemes, perquè em permet fugir de la realitat, perquè m'ajuda a evadir-me. Aprens coses que et serviran per tota la vida, coses útils, molt útils. Quan ens tornarem a veure? Tranquil·la, petita, sempre ens quedarà París. Mira, a mi m'és igual de què vagi la pel·lícula. M'és igual l'actor, el director, qui hi surti, el gènere, m'és igual. A mi el que m'encanta és anar al cinema. És que no sé, és que m'agrada sortir de casa. No sé, al cinema s'hi està més relaxat. Més tranquil. Kubrick, Ford, Buñuel, Lucas, Lynch... A mi el cinema m'agrada perquè tot el que passa és veritat. Sí que és cert. Ho mires i dius, això és real. Això sí que és amor. Talleu, és bona. Puta! Zorra! Tu! Crida el meu representant, així no es pot treballar!
la veritat, per les crispetes. Truffaut, Amenábar, Cuixet, els Coen, Barton, Scorsese, Scott, Medem, Kurosawa, Jackson, Wells, Woody Allen, Ford Coppola, Wilder, Eastwood, Chaplin, Bollaín i Von Trier. Doncs jo crec que el més divertit i més per la gent que veurà aquest programa és el Frederic Rodas. Hitchcock. Havia de dir una llista de cineastes que semblava que els anés pensant en aquell moment. Bergman, Fellini, Almodóvar. I realment era així, perquè no se la sabia i aleshores improvisava moltíssim i li sortien els noms una mica desordenats. I això va ser molt divertit perquè realment sembla que estigui molt en el paper i se li vagin acudint. I és veritat, se li van acudint en aquell moment. Jo no en tinc ni idea de lo que és l'art. Crec que hi ha moltes definicions i moltes diferents, diria que modalitats que es consideren art o no art, segons el moment, segons l'evolució, la cultura, la història. Jo crec que, i això sí que ho defenso molt, l'art està en qui ho mira, perquè per mi un quadre pot ser art, però per tu potser no, i per mi un curtmetratge pot ser art i per tu potser no. És a dir, que l'art està en qui ho observa i en qui considera que allò li arriba d'alguna manera, li toca la sensibilitat i aleshores es produeix el miracle de l'art.